La següent de les qüestions que ens agradaria és fer un tancament dels role models, no? Perquè precisament ha sigut un projecte molt potent. Totes les que heu participat, doncs, que ens digueu o voleu compartir. Jo tenia una projecció professional i van dir, ui, mare i de dos, queda't aquí quietona, que estaràs millor. I em va indignar moltíssim i jo sóc molt inconformista i vaig dir, no, aquí no em quedaré amb vosaltres. Jo m'he sentit a dir que no valia, moltes vegades apartada. Després de posar límits van haver-hi unes conseqüències. Tinc una empresa que vaig muntar en plena crisi i 3 nens molt petitons que em vaig quedar sense feina. Porque tenemos la empenta, porque empezamos muy jóvenes, porque queremos lo que queremos. Pues yo he salido adelante con un nuevo proyecto reinventada. Haig de reinventar-me, de superar síndromes d'impostora. Estic d'alta d'autònoma des de fa 3 mesos. Tinc tota la il·lusió. No he tingut temps encara d'estar molt en el món laboral i de trobar-me en situacions, però amb moltes ganes. Tot el que em permeti innovar i replantejar serà benvingut. Primera dona general manager de tots aquests 130 anys i de tots els països del món. Cuando fui contratada yo era la única mujer en mi oficina, vaya. I m'he trobat en totes les històries de sostre de vidre, conceptes antics que has de trencar, idees diferents, que no s'assembla bé perquè ho dius tu i no ho diu el teu germà. Yo tuve que romper muchos mitos de ser mujer, de ser muy joven. Siempre he tenido como que demostrar mucho más que posiblemente si hubiera sido varón. Que només les empreses inclusives són les que tenen futur. He de dir que només som 2 dones i tota la resta són homes. Cada uno tiene que encontrar lo que más lo motiva y a partir de esto abrirse caminos. També una mica tot el que es comentaven de la salut mental, que la persona es coneixi. I arrel de tenir el meu primer fill vaig decidir muntar el meu propi centre. Seria el meu objectiu, no? Tindre el meu espai. I hem creat l'empresa d'arquitectura. Aquí estem 2 dones. M'he trobat també, després de tants anys, amb algunes barreres. S'ha de seguir lluitant. Aprenc, però no aprenc. Al final m'hi trobo cada dia, no? Bueno, gràcies per organitzar aquestes trobades. Estic il·lusionada que les empreses estiguin liderades per dones perquè penso que podem aportar moltíssim. Us encomiano que totes hi participeu en coses de dones. Sempre va bé trobar-se, compartir. Juntes som més fortes. Així que moltíssimes gràcies per la segona edició.